hem de denunciar que avui existeixen presos polítics, que són presos polítics perquè estan a la presó pel que pensen, defensant una opció política, complint un mandat democràtic emanat de les urnes, i es veu que això a l'estat espanyol és una condemna de presó directa. En canvi, a altres estats, com per exemple el Canadà o com per exemple el Regne Unit, els independentistes del Quebec o els independentistes d'Escòcia poden defensar perfectament la seva opció independentista democràticament, presentant-se a unes eleccions, guanyant les eleccions si cal, intentant implementar la independència o fins i tot tenen dret a votar-la en un referèndum. I nosaltres els diem que aguantin. Si ells són ferms, segur que aquesta comunió de fermesa i convicció i determinació faran que ells surtin en llibertat i que nosaltres tinguem un país com el que ens mereixem.